I doncs benvinguts en aquest segon podcast del Mèmits, aquestes trobades que fèiem amb músics, amb creadors de... Avui, tot de les Balears, perquè parlant de realitats sonores líquides. Ara ens explicarem què són aquestes paraulotes, perquè tenim un remell de convidats fantàstic per parlar-ho. Per una banda, en Joan Cabot, periodista, podcaster, el rei del podcast. Sempre m'ho diuen, sempre penso en el rei del catxopo. Això te passa per fer-ho també. Ja, bueno. Com estàs? Soc republicà, a més. Estic bé, molt content d'estar aquí. Gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. Joan Miquel Oliver, com anem? Com va? Benvingut. Gràcies també, músic en totes les lletres de músic, en tota l'experimentació musical de tots els gèneres, tots no. Tot no, un poquet, procuro variar. Però sí mateix n'has tocat molt, no? Sí, he tocat un parell de coses, sí. Ara en parlarem. Avui m'estreno amb això. Avui un nou gènere. Això mateix. Ara en parlarem. Perquè també tenim a Catalina Moll. Catalina, com estàs? Hola, molt Professora de música pedagoga, al capdavant d'una escola de música, Sí. major 82 a Porto. Exacte. I ella també és professora del Conservatori Superior. També. Que quedi Tot clar. això. Cantant jazz. Que la Catalina té un currículum com veus extens. Ja. I la Carlota Cáceres, que també té un currículum extens. Ella és percussionista, professora del Conservatori Superior de Percussió i també investigadora en músiques diverses, sobretot música d'aquesta que se'n diu contemporània. Aquesta que es diu contemporània, sí. Que ara en xerrarem La també. definició. Va, començarem per vosaltres. Què significa una realitat sonora líquida? Anant cap aquí, qui vol començar? Catalina, vols començar tu? No, però si he de començar, començaré. Vinga. I no ho tinc molt clar, aquesta pregunta que fas. Supos que com que sí que estem en una societat líquida, probablement ens hi estem acostant, no? El que passa que jo no ho tinc tan clar que tothom, d'acord? Jo crec que la majoria de gent necessita coses molt claretes, que estiguin molt centradetes, entendre molt bé quan comença la cançó, quan acaba la cançó i crec, en general. No sé què opineu de més, però Carlota? en realitat crec que és aquest el punt. Jo crec que des del punt de vista de l'intèrpret sí que cerquem Això sí. aquest diluir formats o d'oblidar un poquet d'aquest format clàssic de toques, aplaudiments, toques, aplaudiments. Bueno, aplaudiments si tens sort. Si tens sort. O de vegades toques i ningú t'aplaudeix. Exacte. Crec que en general, o almenys els que es dediquem a la contemporània o algo un poquet més diferent de concert, format clàssic, d'orquestra a l'ús, cerquem aquesta transversalitat i aquesta dilució de gèneres, no? En teatre, amb nous formats, en performance. Crec que la direcció, des del meu punt de vista, és la correcta, però haurem de parlar tots. Sí. Au, Joan Miquel, és el teu torn. Què en penses d'aquest tema? Bueno, que quan dius una realitat líquida, que vol dir que no se saben les fronteres, on comença una cosa i acaba l'altra. Exacte. A la gent li agrada entendre les coses i a la gent li agrada que li expliquis una història concreta i de vegades li agrada que li expliquis cada dia la mateixa història. Clar. Per això... Mos agrada això, mos agrada mirar pel·lícules que ja hem vist, m'agrada entendre. Ara, com a músic, arriba un moment en què quan ja a partir d'una edat ja t'acosta, o sigui, les coses que són realment diferents te comencen a agradar més, no? I a poc vas enrarint els teus gustos fins que al final escoltes coses que fa 20 anys no podies pensar ni que fossin música i ara t'interessen i t'atures a escoltar-les fins al punt que de vegades ja només escoltes coses rares, no? Però jo crec que això és una evolució dels pas dels temps i dels anys, que arriba un moment en què la música clàssica al final sempre te sona igual i de cop
descobreixes un compositor, no sé què, i jo que sé el que sigui, i realment veus que la música és absolutament infinita, que encara hi ha moltes músiques que encara no s'han inventat, que nosaltres no sabem com són, i que qualque dia s'inventaran, i que aquesta és la part que en el final, ni que sigui per avorriment de l'altre, és la part que més t'interessa. Clar, per això tu tens èxit en les cançons pop, perquè la gent li contes una història, l'entén, la compren, els teus grans èxits són Calgari 88, que és una història... Una història. No? Per exemple. Sí, moltes altres. De fet, les meves cançons no expliquen històries. Calgari sí, i La novia morta també, però de 300 cançons que he escrit, només hi ha 5 o 6 que expliquen històries. I són les que més li agraden a la gent. Si tu te dediques en el llenguatge abstracte de la poesia i d'això, també topes una altra vegada en què la gent... Bueno, a mi quantes vegades m'han dit que les meves lletres no s'entenen. M'ho han dit moltes vegades i han fet xistes, han dit per la tele i tot, no? Que les meves lletres que no s'entenen. I a la gent li agrada, el mateix del principi que t'he dit, és que a la gent li agrada entendre les coses. Joan, que rius. Sí, a veure, jo venia de cap aquí pensant un poc sobre el concepte i sobre què diria i què podia portar. Jo penso que vivim en un moment en què sobretot els artistes mainstream ja han deixat de ser només creadors de cançons, sinó que són com a una narració en si mateixa, autocontingents, que són gairebé una marca i que en un mercat on allò realment difícil de capturar l'atenció de la gent, que la gent té menys capacitat d'atenció de cada cop més i com li diuen tracció, saps? Menys capacitat per aferrar-se a les coses, vull dir, en 5 minuts està oblidat. Com que els grans artistes necessiten crear aquestes... La Rosalia és un fenomen, no pot ser una simple artista pop, saps? Ha de ser tot el paquet complet i hi ha un feiner darrere de conceptualització brutal. Però la Rosalia mateixa, ara per exemple en aquest darrer disc, agafa referències de la música més clàssica, lírica, no? Sí, jo hi ha un element que crec que poca gent s'ha fixat, que és que passen moltes coses molt seguits. Jo l'altre dia pensava que el vaig escoltar i vaig ser incapaç de quedar-me en res i vaig pensar que era com veure reels molt seguits i com que cada 30 segons la cançó canvia d'escena, canvia d'escenografia, passa alguna cosa que ho romp tot i vaig pensar, mira, ha capturat els seguits bàsicament perquè ha capturat, ha calculat realment el temps que és capaç la gent d'enganxar-se una cançó. I pensava en això, i pensava també en com va canviar la música quan van aparèixer els iPods. La música va deixar de ser tant, els estils musicals van deixar de ser tan estancs, perquè la gent feia allò de shuffle i de sobte escoltaves jazz, una cançó de metal, i com que es van difuminar els estils. Jo penso que senzillament és de cap a on va el món, que és aquest popurri un poc a vegades indigest, a vegades molt difícil de trenar i que després hi ha gent que se li dona bé com a agafar elements molt diferents i fer que funcionin entre ells i posar-los en ordre, i aquesta gent és que realment destaca. I jo sí que penso que ja no basta en fer cançons, vull dir, no sé. Ja està tot inventat. Està tot, sí. Sí, però no, jo, Miquel, ha dit que no. A mi no basta. A tu te basta? Sí, fer cançons, sí. Però és que tu els fas molt bones. Si els fessin com tu, clar, seria molt més... És que potser un dia en 5 minuts fas una cançó. Clar. I ja va... Fa 25 anys has fet una cançó que l'has fet en 5 minuts i està allà i està igual de bé que una peça que dura un quart d'hora que t'has tirat 3 mesos escrivint. És que... No, o sigui, estic d'acord amb el que diuen Joan i amb el que diuen elles, però
Després, a la pràctica, és igual. Sí, també penso que hi ha mercat per tothom, no? Pots escoltar el que sigui, tampoc no... Jo crec que això del mercat també és important. En relació a la que has dit de la Rosalia, o sigui, d'aquest format de tot Ara me sap com a greu, va tret a Rosalia. És que... Ho esperàvem. No, o sigui... quin rotllo, El meu respecte a Rosalia, encara no he escoltat l'estic, estic com esperant tota aquesta maquinària de màrqueting que se diluïa un poc per ficar-me a escoltar-ho apropiadament. Però crec que aquesta música, si no hagués sigut Rosalia, potser no hagués arribat a tota la gent, o sigui, perquè porta el nom, no? Hi havia com molt de memes de quan aquesta gent descubre el Requiem de Verdi, va flipar, no? Perquè o sigui, hi ha com molta música que si no porta com aquesta connexió al mainstream, i vull dir que el meu respecte a Rosalia com a artista, perquè xapó, però crec que hi ha molta música que es perd precisament perquè no té aquesta marca, no? Aquest branding. Però és que jo crec que és indissoluble l'artista i el magnetisme de l'artista. Sí, és a dir, absolutament. És que el que diu Joan, el que deis és que passa una cosa, i això un exemple clàssic de la nostra època és Sting, no? O sigui, l'obra de Sting ja no són les seves cançons, és ell. Que si es van al gimnàs, que si no sé què... I ell, o sigui, la seva obra és la seva presència i tal, i la Rosalia passa el mateix. La Rosalia la pots seguir amb vermut he posat. Només de veure-la i ja més o manco ja saps el que està passant, no? I és això, és la teva obra o sigui, un artista que puja a l'escenari a tocar, l'obra d'art que és la seva performance tocant o només la música, tot això és molt difícil de separar. I no sé per què deia tot això, però... Joan, digues. sí, no, jo crec que en essència estem tots d'acord, que al final és com a paquet complet, no? És com a la simbiosi de tota la conjunció de tot, que... jo a vegades penso que realment a vegades quan la gent se queixa, sobretot jo, com a periodista he tingut molta relació amb grans escriptors de cançons que se queixen de la seva mala fortuna i sempre he pensat que com se pot ser tan ingenu un fan de Elvis Costello, saps? Que Elvis Costello en si, vull dir, te'l creus com a producte, vull dir, és algú amb una estètica molt definida i fer bones cançons mai basta, vull dir, les teves cançons són teves perquè són coherents amb el personatge que tu projectes. Les meves. Les teves. Vale, no sabia si en general. Si na Rosalia cantés surfistes en càmera lenta, igual no hagués arribat tan lluny, saps? Vull dir, no... Però... No ho sabem. Sí. No, aquesta cançó és un hit, la canti qui la canti. Me refereix que en el final hi ha d'haver com una coherència, no? Jo crec que el que tu es pots exemple de Rosalia és perquè està multiplicat per 1000 i superexagerat. La Rosalia és un producte i darrere de la seva música hi ha un màrqueting, hi ha fons d'inversió, hi ha 1000 històries que ella sí, pues mira, ella fa la música i tot el que tu vulguis, però estem xerrant d'una altra cosa que no té res que veure amb nosaltres, saps? Però en Joan abans ha dit que com que ara tot és immediatesa, tot és ràpid, mengível, que tan mengível que no ho menjam, perquè no ho païm, perquè hi ha tanta informació que no la païm, però justament ahir, en aquest festival aquí en Estat Principat vàrem passar 3 curtmetratges d'en Buster Keaton, amb música en directe, i Buster Keaton és cada 20 segons sí, feia una acció. canvia el rotllo. tot es tens, acció, causa-efecte, tot es tens. Vull dir que això ja de fet, ja ho teníem, ja estava creat, i ja l'ésser humà ja anava cap aquí. És que depèn molt. Per exemple, jo que també publico llibres, els llibres de contes no se venen. La gent se vol comprar un totxo. La gent vol una novel·la que li duri tots els estius, si pot ser. Això són els llibres que més se venen. Els llibres d'aquests de coses breus, però clar, mira, per què, no?
perquè passa això, si ara estem xerrant que el que m'agrada és canviar, i llavors a l'hora de la veritat, la gent vol un bon totxo, no? És que Una pel·lícula coreana. Sí, bueno, No el que sé. sí, el Barry No ho Lyndon, sé. saps? El Barry Lyndon que dura 3 hores, però és que depèn molt crec que estem xerrant de moltes coses diferents, no?, en el mateix temps, perquè basta que ho pensis perquè Ho connecta tot, no? sí, perquè tot d'una dius, ostres, amb això sí, però això no, saps? O sigui que, no sé, i la música, a més, que la música és tan... Qualsevol cosa pot ser música, també, no? La música és una cosa tan ampla, tan extensa que sí. Que sí, En Joan no està d'acord, digues. Sí, no, estic totalment d'acord. Sí, el que penses que de cada vegada, el que comentaves tu un poc, que en un món de sobreoferta i de sobreinformació la gent tendeix a com a aglutinar-se al voltant de molt poques coses. Que de la mateixa manera que avui en dia podem llegir, accedir a qualsevol llibre, qualsevol pel·lícula i a qualsevol disco en qüestió de segons, i la gent escolta les mateixes llistes de reproducció, les mateixes cançons un cop i un altre, veus les mateixes sèries, i en quant a gustos musicals, jo el que veig és que la gent és com molt poruga, i molt poruga, Poruga. que té molta cautela a l'hora d'internar-se en nous estils musicals, vull dir, a l'hora de provar noves olletes, la gent és com molt reticent. També, per obrir ment. Totalment. Jo estic d'acord amb l'anàlisi que feis, però espero que algú tingui ganes d'escoltar coses que no siguin tan mainstream. Jo per exemple, som una persona de les que prefereix no escoltar na Rosalía, en tot el meu respecte per na Rosalía, evidentment, però prefereix anar a un concert en directe, a lo que m'adonin, i jo, particularment, i jo com a pedagoga musical, intento inculcar aquesta manera d'escoltar. És que la clau, al final, jo crec que és aprendre a escoltar, no? És que les orelles nostres estan un poc vagues, no?, en general. Molt. Tenim les orelles molt vagues i Molt. tot ho volem super mastegat i super fàcil d'entendre i super trillat, no? Sí. I no dic que ho sabi fer ni que ho faci bé, però la meva intenció, la meva vida, el meu objectiu, el que estic intentant amb el que faig cada dia, és com obrir les meves orelles primer, perquè són les que he de mostrar als meus alumnes i a la gent que està amb jo, de vora jo. Escoltant els meus companys que fan coses superinteressants i escoltant també els infants i els joves que fan coses superinteressants, superriques. El que passa és que no les donem el temps ni l'espai per escoltar. És que no tenim temps per escoltar, per seure i escoltar una bona estona, qualsevol cosa que tot ha de ser superràpid. Però si ho intentes, jo crec que hi ha espais per fer-ho i hi ha coses molt interessants. I jo dono moltes gràcies, la veritat estic super il·lusionada que algú se preocupi de muntar un festival per escoltar coses diferents i que te poden agradar o no. És que no tot el que escoltes t'ha d'agradar, és que pareix que has d'anar a escoltar només el que t'agradi i que t'has de saber totes les cançons abans d'anar al concert, perquè si no te saps totes les cançons... Tot com a superlegitimat i validat. No sé qui va dir, no, és que no me sé cap cançó, no puc anar al concert. I jo no pots dir, com que no pots anar a un concert que no te saps les cançons? Perquè, clar, això és una locura, però realment és insensat anar a un concert que te sabis totes les cançons. Quin avorriment! No me dirà res nou, aquesta persona. No. I no sé, jo crec... Però si molta gent ven el teu concert, si saps totes les cançons. Però jo estic d'acord Jo per 1000% en el que tu dius. No, és que... No puc estar més d'acord amb el que dius. Me'n sabré molt, o sigui... Jo no sé per què venen. No, jo soc la primera que venc. Jo parlo. Però és que està bé escoltar el que ja saps, però crec que el que ja saps ja està, no? Clar. O sigui, passem una altra pantalla. Clar, és que tanta música, lloc. per què has d'escoltar sempre el mateix? És perquè hem d'escoltar sempre el mateix. A mi, jo no dic que aquelles coses que t'encantin,
pues, i que te donen... O sigui, però això ja és teràpia, no? Això és, bueno, anem a escoltar el que el coret mos demana, clar que sí, Sí. clar que escoltarem. Tenir una zona de Esclar, confort. I tant, perquè això també ho La necessitem, música però no també sempre. te fa companyia. Sí. Per exemple, per fer dissabte, jo poso en Kiko Ostres! Veneno. Kiko Veneno. Claro que I sí. que Kiko són, Veneno, i té que són molt els de discos que dissabtes. fa 30 anys que escolt. Però això és fantàstic. Saps? I té una funció, però jo que me posa de bon humor escoltar Però és Kiko que la Veneno. música també té aquesta funció Clar que la té. terapèutica, té aquesta cançó, té aquesta funció d'acompanyar les accions del dia a dia. Però després, per jo, crec que ha de tenir una funció també de remoure el món. Si ens quedam escoltant tot el dia el mateix, quin món remourem? Hem d'anar a sacsejar les coses, a dir... Això requereix un Mana- acte de curiositat, que és Sí. el que manca un poc, no? Moltes Sí, vegades dic però- que a mi m'interessen els artistes que t'obliguen a prendre la decisió de si t'agrada o no t'agrada. És a dir, que hagis de... És molt interessant, sí. Que puguis pensar, hòstia, No sé si m'agrada. No sé si m'agrada. Escolta, No sé si una m'ha agradat estona, o no. ho posaré una estoneta més, a veure si... A mi me fa molta gràcia que me diuen a mi m'ha agradat. Com que dir, no m'hauria estat agradant, però bé, m'ha agradat. No, a mi m'ha agradat això que fas. Sí, a mi, jo he fet 2 discos raros. Jo he fet la meva carrera de música pop i he fet un disco de dodecafonisme i un de música aleatòria. I jo faig un superesforç perquè la gent es escolti i els dic, escoltau això, saps? Sí. I bueno, més o manco. És Pues fiquen una De tot- aquestes entre Saps? dos famoses, així. De totes maneres, també he de dir, a favor teu, Joan Miquel, que dins el món del pop mai heu estat un grup acomodatici i que es repeteixi, vull dir, No. sense abandonar la cançó pop, vos heu posat petits reptes. Bé, clar. I heu podent repetir un disc Sí. un cop i un altre, una fórmula que ja vos va funcionar, Clar, no ho heu clar. fet. No. És que si no, que Sí. ha de fer disco, Avorriment sempre ha de total. fer el mateix disco. No, has fet tots els gèneres, rumba. És que ara, En Fea no ha tocat encara. amb què? En Fea, No amb forces coneixes de Fea. post-metal encara no l'has No coneixes el grup tocat. d'en Joan Cabot. Black metal i coses sí. d'aquestes. Forces elèctriques d'Andorra. Pues teníem un rock manager que feia això que cantava així. Sí. I pujava a cantar. Fèiem l'estrot rimador Ai, fei. i deia truc, perquè dins la furgoneta jugàvem a truc, val nou, saps? O sigui, que això és l'experiència que jo tinc amb el hardcore. Sí, però sí que has tocat gèneres. Ja, però és que El elles líquid, dues format líquid són del tema. dues que són professores de música, o sigui, els gèneres musicals. Ja, però Per és un una músic- tasca difícil encara amb els músics clàssics, eh? Quan més estàs ficat a un món... Aquest és el meu món, aquesta és la meva caixa, no la toques. De totes maneres, a mi... Molt difícil, i depèn molt de l'instrument que toques, com s'articula tot aquest format al teu cap, els percussionistes, els sofonistes, oberts, el que sigui. O sigui, semblant la gent de manteniment, perquè fiquem a tocar qualsevol cosa, no? Però si el dius a violinistes clàssics, oboes, flautes... Però ha canviat un poc, dins el món de la clàssica jo el veia com a molt més estantís fa uns anys, vull dir, ara està com a més obert de les noves Home, és que si expressions. no- Se cerca en públic. És que si no, no hi ha hi ha ningú al públic. concert. És que clar, ja la mot sabem la cançó. Ai, perdó, de vegades som un poc tàcida, però no us preocupeu, que ten bon cop, però de vegades som un poc No. tàcida. No passis pena. Mos hem d'espavilar tots, tothom ha de... No? Sí, però em refereix que com a més obert a fer coses més arriscades, més transversals... Ella coneix molt aquest Sí. món. Jo no estic tan segura. Un poc pessimista per aquesta banda, però crec que sí que depèn molt de la formació que has tingut o de si has tingut un professorat o t'has ficat a festivals com aquest o has tingut aquesta experiència positiva i vols enriquir-te d'aquestes noves músiques o experimental o de performance del concert que estava abans del podcast, no? Que era com una performance, una instal·lació, més
no podria dir-li que és un concert. I crec que tot això ve de que manca la curiositat de descobrir coses i de sortir un poc de la zona de confort, encara que siga estudiant o tocant el teu Ara, si no repertori. escoltes mai na Carlota, hi ha un abans i un després de la teva vida d'escoltar-la, perquè quan vas a un concert de na Carlota a Catalunya, se t'obre un món de possibilitats. Bé, que en el meu cas, la percussió és algo molt... té intrínsecament ficat algo escènic. El meu cap no contempla percussió sense la visual, no? I això em permet també que ficar-me al món vinculat al teatre i de cercar peces que encara que estiguin escrites musicalment, amb gràfica, has de ser músic per tocar-les. No percussionista, músic. Hi ha molt de peces que no estan escrites per percussionistes. Un del fagot podria tocar-les si et torna boig i vol ficar-te en aquest món. I sí que faig molt de coses amb la visual, el moviment, en teatre. De fet, he fet formació de teatre físic i ara estic fent un curs d'impro teatral de parlar, perquè m'agrada molt aquest món i aquesta sinergia. És que això són espais que hi diuen molt fer tot això. Jo, allà on he pogut experimentar molt en directe, he estat en Belén. Tenim un espectacle de dansa, ella balla, jo tot seguir terra. Clar, allà es hi pot colar el que vulguis, perquè l'estan mirant a ella, saps? I tu... I estan escoltant que no s'estan adonant que estan escoltant de cafonisme. De senyuelo. Tu has de fer un espai sonor que li serveixi a ella. No, perquè també amb ella xerraven de, bueno, tu fas una cosa i jo una altra, no tenim més per què anar junts. Bueno, això no m'ho he inventat jo, en John Cage ho feia, o sigui, jo puc anar a un compàs i ella fes un altre diferent. I estem en el mateix espai, davant la mateixa gent, en mateix moment, però estem fent coses completament diferents. Però de fet això és molt bo perquè a partir d'una visual, que és com que tot entra per l'ull, ja l'estàs ficant ahí dodecafonisme i pel vagini, saps? Sí. Se la cuela, sí, el que has dit tu, que d'una altra banda, mai anirien, mai, no vull dir mai, però seria un poc més difícil que convencer a determinada gent de tinc concert de dodecafonisme demà, que mel. Que flipes. Però sí... Bé, però te demanaríem, però me sé la cançó o no de me sé? Perquè clar, si no me sé... Home, dodecafonisme cantat és xungo. Claro, pues, no, diu... N'hi ha, però mal de cantar. No era Schoenberg que deia seré feliç quan passi pel carrer i es pica per dret xiulin les meves melodies. Encara no les han xiulat, no se poden xiular les melodies de Schoenberg perquè són inxiulables. Sí. Jo el que sí penso és que està molt bé com a retar un poc en el públic i posar-lo incòmode, com a posar-lo, fins i tot molestar-lo un poc, de tant en tant. Home. Hi havia en Morente, en el documental aquell sobre el disc amb Lagartijanic, hi havia una frase que per mi és bàsica, i li demanaven, sí, perquè els puristes del flamenc se van indignar molt quan vas fer aquest disc, i en Morente deia, hay que molestar. Com el niño d'Elche, no? Que té un... Sí. Has de... Has de dir alguna cosa, si el que te diuen no te diu res, pues és molt poc interessant, has de dir qualque cosa i de vegades tens coses que dir que molesten a les persones. Claro, i tant. I si les necessites dir com a acte artístic, no crec que s'hagin de retenir amb tot el respecte i no sé, crec que és important. Jo també de vegades sent que segons que cant, sí, de vegades que a mi és molt que m'agrada és la improvisació lliure, no? El què? Perdona? La improvisació lliure. Sí. I sent com que la gent sent alguna cosa, o sigui, que se remou, no? I jo penso, bueno, i xico, pues, això és el que jo sent i és com jo ho visc i no crec que sigui una cosa dolenta. Posar damunt la taula la música i el so també han de servir per això. La música no ha de servir només per acompanyar-nos que també, clar que sí que han de cantar una bona cançó de bressol i han de cantar una bona cançó preciosa en els infants perquè se tranquil·litzin. Però si després necessites expressar i explorar coses que te fan mal perquè realment
en aquesta societat que vivim hi ha moltes coses que fan bastant de mal i són bastant dures i crec que jo, per exemple, en sabeu que és el meu instrument, encara que no canti molt perquè m'estic dedicant molt més a fer gestió, tinc més cara d'Excel que de músic, però crec que aquesta part és molt necessària i intento inculcar també en els meus infants i la gent que està que s'expressin, que diguin, que no tinguin por, que no s'ajutgin tant, no? No tenim per què de ser perfectes quan tocam. No tenim per què, només hem de tocar. Ui, però hem de... en el jazz hi ha molta... arribar a la perfecció. En el jazz... En el jazz hi ha molt avorriment, també. Bueno, però i en a totes mi les és que músiques. aquesta vessant perfeccionista a tots els estils musicals Dire Straits Sí, bé, la clàssica. se van separar per alguna... La clàssica sempre me hizo, Però en totes les músiques hi ha una idea de perfecció. Exacte. Per exemple, jo me vaig la vida escrivint les cançons. Jo tinc una idea de la cançó perfecta. Sí, jo més que perfecció, sí, hi ha com un ideal que encara... Però està allà, aquest ideal. Però a vegades és un ideal grotesc. Però és que no que fem les cançons perfectes també tenim dret a fer-les. Bueno, tenim dret a fer cançons, és que no fem cançons perfectes. És que no existeixen tenim dret perfectes. a fer-les. Jo el que dic és que aquesta idea de perfecció està allà. Ja. I tu no te molesta, a mi no me molesta. Bueno... És que també xerram com si fos una cosa o l'altra, i com molt bé deia Catalina, en el final hi ha com un moment per cada música i la varietat. Probablement lo trist en el final és com a quedar-te només amb un estil o només amb uns quants estils i acomodar-te allà i no entendre que hi ha com a tot un cosmos ple de propostes musicals interessantíssimes que a més com a que ajuden a eixamplar un poc la teva percepció del món, perquè veus que el món, vull dir, no sé, mai he estat una persona que s'hagi estancat molt musicalment i ara comentàveu això, saps? Vull dir, pensava en el free jazz, que a mi m'interessa moltíssim. Clar, en aquest cas no hi ha un ideal, hi ha gent que sembla que s'encalça l'una a l'altra i intenta trobar un equilibri que dura 30 mil·lèsimes de segon i tot d'una se desfà. Però aquest encalçar-se l'una a l'altra i intentar trobar aquest moment de pura bellesa que en el fons és absolutament efímer i fugaç, a mi m'entreté moltíssim. I després, bueno, supos que quan vosaltres interpretau, a vegades vos enfrontau a la sorpresa de la gent quan sents segons quines coses que se surten molt de la norma. Amb aquesta fricció m'agrada. Ah? M'agrada aquesta fricció i m'agrada també que no sàpiguen quan és performance i quan és com a transició a una altra cosa. Quan el públic no sap on aplaudir, que s'ha acabat la cançó. No, de fet, faig una obra amb un instrument tradicional iraní que es diu tombak, que és com un copón, com una pell així d'ovella, i normalment acompanya la veu. I és tota una obra en la que tota la part de tocada és impro i tot un text ahí com explicant, ara estic revelant el secret, però és tota una part en la que estàs descrivint tot el que l'instrument pot fer. I començo com una explicació, que estic parlant amb el públic, de fet lo faig molt seguit de contar un poc de les obres i de guiar un poc l'escucha, i clar, com que comença així i ja te fiques a un text que està tot escrit, memoritzat, encara que sigui impro, la gent està com, m'està explicant, està tocant, què està fent? I aquesta cosa m'agrada moltíssim, perquè és com... No ho sé, no s'han d'on ficar-se. Nosaltres vam passar per una experiència que vam fer el disco de Calgary 88, i Clint Eastwood i tal. Amb Antònia Font. Amb Antònia Font. I l'any següent van fer vostres aquí, que són 40 cançons d'1 minut i mig. I cada una és un petit experiment. Claro, a la gent no li va agradar. No li va agradar. O sigui, ja poses Antònia Font, poses en Bruce Springsteen i Rosalia, que si a la gent no li agrada no venen, no? O sigui... Però no heu tocat cançons d'aquest disco? Pràcticament, o sigui, la gira va ser curta, va haver poc bolos, hi havia cadires buides, Antònia Font no tenien cadires buides mai. I què passa aquí? La gent no li va agradar i la gent se queixava. La gent mos venia a la taula de merchandising, aquest disco tal, no sé què, i llavors no sabien
És que va ser molt bo, potser que m'ho posi un poc nostàlgic. Nosaltres havíem de tocar en el Mercat de Vic, en tot el teatre ple fins a dalt, i havíem de cantar les d'en Clint Eastwood, i havíem gravat els vostres aquí, però encara no l'havien tret i no havien dit res. Perquè, clar, és cap d'un any només, normalment feien discos cada 2 o 3. Vàrem anar allà i els hi vàrem entaferrar. 40 cançons d'un minut que no havien sentit mai. Claro, i la gent no sabia si aplaudir, si no aplaudir, i llavors no volíem anar nosaltres. Au, i la gent no mos va deixar per dir, van de cantar Clint Eastwood i no sé què i tal. No, a la gent no li va agradar, saps? És que no li va agradar a la gent aquest disco, i encara ara a la gent no li agrada. Ei, doncs, jo m'encanta, tot puc dir. Gràcies. Gràcies. Albert, que m'agrada. Hi ha una cosa que penso sovint en la música pop, això, jo crec que aquest disc va despistar molta la gent, però és que a part, abans ho comentàvem, la gent vol saber que allò que escolta és allò correcte, que ha d'escoltar. Que va per bon camí. I és una cosa que ho he pensat molt, per exemple, amb artistes com Jorge Gomorra, que tenen com un punt irònic, que tenen com un punt de fer autoparòdia d'ells mateixos, fins i tot. I jo sempre he pensat que aquests grups mai triomfen, perquè el primer missatge que tu li has de transmetre a qualcú és que tu, el que estàs dient és solemne, important, crucial, i que és profund, i que tu t'ho creus i que ets bo. Sí. Perquè si comences a posar en dubte la teva pròpia legitimitat artística, llavors confons en el públic. La gent necessita saber que allò que escolta... Ja, però has de ser honest, també, saps? Sí, sí. Si tu realment... No de cal i d'arena. Sí. Si tu fas la teva música, bueno, la meva música està bé, ni bé ni malament, normal, tirant-te bé, podríem dir. Normal, tots feien cançons. I ja està. Jo em vaig a tocar i quan d'un mitja hora ja penso, bueno, ara ja... I jo com 4 xistes i com la meva vida, perquè, tio, jo no considero que la meva música sigui tan interessant com per estar una hora i mitja ja escoltant sense dir res. Però això és un altre meló. Si s'ha de contar la vida de totes les cançons, vaig anar a un concert aquest estiu que van xerrar més que tocar. Bueno, això tampoc està bé. Jo Vull que dir sé. que ha d'haver un equilibri, no? Sí. Sí. Som molt fan dels grups que se callen. Tu no t'agrada que xerri? No, de fet... Però està bé per trencar el gel, no? Hi ha un moment que t'has de callar, hi ha de Sí. moment que has de xerrar. Sí. Els darrers concerts que més m'han agradat, de fet, han estat concerts en què la banda ni tan sols Ha dit hola. ha dit hola, ni adeu, ni Això és molt aquesta és indie. la darrera... Però això és molt punky. Això és indi. Los puncetes. Amen ra. Comences concert, acabes concert al cap d'una hora i mitja i no... Ningú ha piulat. Ja està. Bueno, és un concepte artístic com un altre. Vull dir, sí. cadascú, l'artista ha de decidir, ha de plantejar i si és un artista que necessita xerrar molt i vas o no hi vas. Jo me vaig endur una decepció, perdona Joan Miquel, me'n vaig endur una decepció amb Manel quan vaig veure que deien les mateixes bromes sempre. I vaig pensar, hòstia, anava a cagar, saps? Jo pensava que havia vist, saps? Jo pensava que havíeu fet com a bromes especials. Però, per exemple, tu també te pots servir. Jo, per exemple, quan el Covid i això, vaig fer molt de bolos, jo tot sol en la guitarra. Clar, no em pots sortir tu tot sol allà, fotre-te a cantar, saps? I tothom, i la gent també està coenada, i tothom està allà assegut supersèrio. Surts tu, clic, clar, jo no podria això. Jo mollava una puta animalada grossa, el que sigui, saps? I ja tothom se fotia a riure i doncs, bueno, ja està. L'ambient ja ha baixat. Tu també necessites que... Sí, crear l'ambient òptim per poder escoltar bé les cançons. Bueno, per tu. Per tu, per començar. Perquè de vegades surts a l'escenari i dius bé, bé, som aquí, bé, perdoneu, jo, bé, jo que som així com a molt... I xerrar a mi me relaxa, perquè som molt xerradora, també, xervera. Intent callar, però no ho aconsegueix quasi. I no, me va sorprendre perquè en Joan Miquel Oliver, el seu darrer disc com música tecnològica, me'l va convidar a una listening party aquí a Palma, i vàrem anar, i tothom va xerrar. Ningú va escoltar disc. Que jo
Anava allà pensant que la gent escoltava a una listening party, però no. Ningú Una va party. xerrar. Ningú va escoltar. Això va passar? Això Sí, és real, però no passa res. No passa res, perquè No passa res. Jo no me gent de greu. Ah, que no? Eren tots els meus amics, és un disc que tanmateix no faria gira, i vaig dir, vaig anar a agafar ja el ben trempat, a la nit vaig dir, m'obris el bar una hora baixa, que el tinguis tancat, i convidaré tots els meus amics, els convidaré a la primera copa i posarem el disco, ja està. I vinga, clar, va venir mon pare, els meus Va ser fantàstic, però... Vaig veure gent que feien que no veia, i va ser, a mi no m'ha sempre gent de greu. No, jo tampoc, però em va sorprendre que la gent va anar a socialitzar més Claro. que escoltar. Massa bé. Sí. També va ser una experiència artística. Sí. No? Què anaves a dir? Sí, jo recordo concerts desesperants en què, a més, la música igual exigia un poc de respecte i el públic passava tot el concert xerrant, a més. Vull dir, estic d'acord, no m'agraden les misses, però tampoc, però jo què sé, si vols quedar amb els teus col·legues per fer copes, perquè pagues 20 euros d'entrada per un concert que no estàs ni mirant. Vull dir, i deixa que els altres gaudeixin del concert. Sobretot quan són músiques així més tranquil·les que requereixen atenció. Que estàs distorsionant completament. Clar, per exemple, un concert d'una Carlota ningú parla. Si no lo mato, no. No, quan toco fort, clar, dona igual. No, però també és un altre context. Pots introduir dos col·legues teus per ampliar la performance, dos col·legues teus que estiguin a darrere xerrants. Hay dos matxaques a la porta, però crec que perquè encara està ficat a un format de música contemporània, ficat dins del món de música culta, i d'un format clàssic de concert no... O sigui, he tocat en sitios així com més obert, en blanc, com aquí, no? Que pots beure una canya mentre que estàs escoltant un concert, però crec que dins d'aquest món o qui s'apropa a aquest món té aquesta com cultura de respecte més que algo més massiu, no? També Pop o algo així. En el final cada món té el seu què. Per exemple, jo me guanyo la vida amb l'entreteniment. La meva música serà millor o pitjor, però en el final la gent ve perquè s'ho passen bé. Si se poden a xerrar amb de vora, doncs que xerrin. Què vol que te digui? Jo m'estic guanyant la vida, si no els deixessin xerrar la meva no vendrien. I és la meva feina. Jo vaig a un bar, a una sala i, de fet, a mi m'agrada més, tanmateix tenim amplificadors, bafes a tope i donant volumen. Jo m'estim més un lloc on la gent estigui relaxada, un concert dijous o divendres o dissabte, que un lloc on tu surts, tothom en silenci, jo me poso nerviós. Pot histèric de pensar que és tot tan sèrio, depèn com siguis tu també. Saps? Tot i que és vera que quan a mi me molesta moltíssim, anem a festivals a tocar, no? I de cop hi ha dos o tres grups que t'interessen. I tu estàs allà escoltant el grup, Joan Miquel, estic escoltant la música, no me donis la xapa que estic escoltant, no ho veus? Me molesta moltíssim, també. M'encanta aquell disco. No sé què, vaig veure un dia... Aquí hi ha gent tocant, jo us vull sentir, saps? Una cosa és estar en silenci i una altra, silenci amb tensió. O sigui, de fet, hi ha molts de concerts de clàssica o més de contemporània o coses que te fan riure i la gent té com por de riure. O sigui, està en aquesta direcció, però també hi ha com un respecte d'estar en silenci i si te fa riure, doncs rius. Ja, però la música clàssica, perdona, Joan, té aquest punt ultra sèrio. Jo, com que no ho conec, potser és la idea que m'he quedat. Per això és com molt encorsetat i crec que molt més... Des del meu punt de vista, més com ficat a l'orquestra i com les grans agrupacions. I jo em posa molt nerviós, això. Per exemple, tu quan... Piel, saps?
li anava demanant a en Joan Miquel, clar, quan tu toques en locals petits i tu tot sol, no te molesta que la gent xerri? No, però no xerra en aquestes ocasions. Quan cantes la cançó que no han de xerrar, a Manco o jo, a mi no me xerren. Tu te fan cas. No te xerren a tu directament. No, vull dir que no xerren entre ells. O sigui, jo estic, jo què sé, quan faig una via morta, o faig pallasso, inclús deixes coes i sense raó de massa de s'ampli. I tothom un silenci. A mi me respecten en això. Ara, van morir de vent o no sé què, i gent, està, ja se gira, m'han de demanar una cervesa i tal. Que està bé, està bé. Sí, jo crec que és una qüestió de contestes i també de respecte de cap a la resta de públic, que a vegades, però Sí, ja te dic, clar, és que justament el darrer concert que vaig anar així, darrers que vaig anar aquí a Palma, era un concert d'un grup que feia una música molt tranqui i tothom estava parlant a un volum surrealista i a més tots eren col·legues del grup i jo pensava, jo som més que del grup i bueno, atures concert i què passa? Veurem, Clar, això també, això sempre passa. Vull dir, bloquejats tots. Però si són els teus amics és pitjor. Un dia tocàvem en el claustre de Mo i hi havia un tros que era molt lent, molt fluixet, tal, i començàvem a sentir qualcú que comença a esclafar una botella d'aigua. Crac, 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 superfort, crac, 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 això, però superfort. I era la filla de la bateria, la nina petita que estava com una botella. Sempre són els teus, els que la lien. Sí. Els de la meva família són altres, normalment. Ja per això no els hi dic quan toc. La liquiditat, no sé com se diu, liquiditat, molt habit a parlar de públic al final i de maneres com relacionar-nos amb la música, però crec que està molt interessant. M'ha agradat. A mi sí, no sé si m'aclarir res, però... Això Que no està molt del punt dispers. que hem partit fins a on hem arribat. Però ella improvisat, ha proposat un improvisat. tema líquid. Clar. Líquid, la I segunda que volia de conversació. nosaltres. Està embrollat. Embrollat, nosaltres embrollat. Ah, això mateix. Hem fet el que hem pogut per brollar. I de molta gràcia, Joan Cabot, Joan Miquel Oliver, que va més concert ara. Vale. Preparat? Espero que sí. Carlota Cáceres, moltes gràcies, i Catalina Mons. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a tu. Gràcies.